Soc la Mireia Galindo, doctora en Filologia Catalana. Actualment soc tècnica docent al Servei de Suports i Recursos Lingüístics del Departament d'Educació i també soc professora del Màster de Formació del Professorat a la UB. En aquesta càpsula de reflexió us exposaré diversos aspectes sobre els usos lingüístics en l'àmbit educatiu. Comencem parlant dels objectius que es fixa al sistema educatiu de Catalunya, objectius pel que fa al coneixement de llengües al final de l'escolarització bàsica. La normativa estableix que, en finalitzar l'educació obligatòria, l'alumnat ha de tenir un coneixement alt i equiparable de català i castellà, i aranès a l'Aran, a més de conèixer una tercera llengua. Per assolir el ple domini del català i el castellà, i tenint en compte la situació de minorització lingüística del català a Catalunya. Des dels anys 90 del segle XX s'estableixen unes mesures que garanteixen la presència i l'ús del català a l'escola. Des d'aquell moment, el català esdevé la llengua normalment emprada com a llengua vehicular i d'aprenentatge del sistema educatiu. En aquest marc, per què és important garantir l'ús del català en l'àmbit escolar? Doncs és important, en primer lloc, perquè per conèixer bé una llengua, per dominar bé una llengua, s'ha de poder fer ús d'aquesta llengua i s'ha de poder practicar a nivell escrit també, però sobretot a nivell oral i col·loquial. I s'ha de tenir una actitud favorable vers la llengua i motivacions positives per aprendre-la. És a dir, si el que pretenem és que el nostre alumnat assoleixi una competència elevada en català, d'una banda, cal preveure i crear contextos d'ús de la llengua, és a dir, cal generar situacions que afavoreixin l'ús del català, i de l'altra, cal ajudar a desenvolupar actituds i motivacions positives per aprendre-la. I en segon lloc, és important garantir l'ús del català en l'àmbit escolar perquè una part considerable del nostre alumnat viu en entorns en què el català té una presència nul·la o insignificant. I això es veu en les dades recollides en l'última enquesta d'usos lingüístics de la població, l'EULP 2018. En aquesta enquesta es veu que en àmbits territorials com el de Barcelona, el català és la llengua habitual de menys del 30% de la població. I en altres, com el Penedès o el Camp de Tarragona, la població que té el català com a llengua habitual tot just arriba al 40%. Això implica que, en molts contextos, els infants i joves no senten la llengua catalana fora de l'institut o fora de l'escola. I possiblement només tenen oportunitats de practicar el català en l'entorn educatiu. Veiem, doncs, i en resum, que l'ús d'una llengua és rellevant i és indispensable per adquirir-ne una bona competència. També veiem que en el cas del català no tots els infants i joves tenen accés a espais de pràctica d'aquesta llengua fora de l'entorn escolar. I en aquest sentit cal dir que és cert que a l'escola o amb l'escola no n'hi ha prou, però que en molts contextos l'escola és imprescindible. Ara caldria veure on som en el primer quart del segle XXI en relació amb els usos lingüístics dins de l'escola. És important saber on som, d'on partim, per saber cap on hauríem d'anar i on i en què caldria incidir. I per fer-ho presentaré els resultats de dos estudis recents que ens ajudaran a fer aquesta radiografia. El primer d'aquests estudis és l'estudi del Síndic de Greuges, que va fer a alumnat de 5è de primària i de 3è d'ESO l'any 2021. Segons aquest estudi, en termes globals, el català és llengua vehicular a l'escola, tant a primària com a secundària. Però no és l'única llengua vehicular. L'ús i la presència del català se situa al voltant del 60% i l'ús i la presència del castellà en poc més del 30%. Què passa
dins de l'aula segons aquest estudi? Doncs depèn de si l'interlocutor és el professorat o és l'alumnat. Quan els interlocutors són els mestres i els professors, a primària, el 80% de l'alumnat s'hi adreça en català. A secundària ho fa el 70%. Quan els interlocutors són els companys de classe, a primària és el 50% de l'alumnat que hi parla en català. A secundària el percentatge baixa fins a arribar a menys del 40%. Canviem d'àmbit ara i anem al pati. Què passa al pati segons aquest estudi? Doncs l'ús del català davalla encara més i se situa en el 43% a primària i en el 32% a secundària. Els resultats de l'estudi dels índexs de greuges ens permeten dir que l'ús i la presència del català a l'aula és significatiu en les interaccions amb mestres i professors, però no és exclusiu. I que en les interaccions amb els companys i en termes generals, tant a l'aula com al pati, l'ús del català és inferior al del castellà. El segon estudi que tindré en compte és l'enquesta sociodemogràfica i lingüística de l'alumnat de Catalunya, que va elaborar el Consell Superior d'Avaluació a partir de dades d'alumnat de quart d'ESO. Aquest estudi és interessant perquè permet estudiar l'evolució de les pràctiques lingüístiques en els últims anys, ja que es basa en una enquesta que s'ha anat fent cada 7-8 anys a l'alumnat. Es va fer per primera vegada l'any 2006, es va tornar a passar l'any 2013 i finalment l'any 2021. Què ha passat en els últims 15-16 anys a l'aula? Primer, què ha passat amb la llengua que l'alumnat fa servir quan s'adreça al professorat? Doncs que el percentatge d'alumnat que diu que parla en català sempre o gairebé sempre amb el professorat ha baixat en més de 16 punts percentuals. I segon, què ha passat amb la llengua que fa servir l'alumnat amb els seus companys quan fan, per exemple, treballs en grup? Doncs que la davallada en l'ús del català és molt important. S'ha passat de fer servir el català en el 68% dels casos, el 2006, a fer-lo servir només el 21% dels casos, el 2021, del 68 al 21%. Són dades, per tant, que mostren que cal reforçar i que cal potenciar l'ús del català en l'àmbit educatiu, amb un objectiu, crear oportunitats d'ús pel nostre alumnat. Unes oportunitats d'ús que en molts entorns són necessàries per assegurar que l'alumnat assoleix una competència sòlida en català. I tot això per no deixar ningú enrere, per garantir els drets lingüístics de tots els nostres estudiants i per assegurar-los també l'èxit personal, acadèmic i professional en el futur.